creixement del biogàs com a font energètica renovable és una realitat a nivell europeu i Catalunya no n'és una excepció. L'emergència climàtica comença ja a passar-nos factura. Sequera, temperatures cada cop més elevades, episodis d'aiguats han accelerat la necessitat d'una transició ecològica, on l'energia juga un paper principal. El biogàs és un gas renovable, compost principalment per metà i diòxid de carboni, que s'obté a partir de la descomposició de la matèria orgànica. El biogàs pot aprofitar-se per generar energia tèrmica per calefacció, per generar electricitat i per transformar-se en biocombustible. Tot i que Catalunya encara presenta una gran dependència dels combustibles fòssils, el biogàs és una opció clau en la descarbonització del país. Catalunya és pionera en la producció de biogàs i biometà a Espanya i és una de les regions europees amb major disponibilitat de recursos. La producció i ús de biogàs i biometà redueix les emissions amb un efecte triple de mitigació, valoritzant residus per generar energia. A més, el biogàs reemplaça els combustibles fòssils i el digestat obtingut pot fer-se servir com a fertilitzant orgànic. A Catalunya existeixen a l'actualitat diferents tipologies de plantes de biogàs en funció de diferents factors, tals com el sector al qual pertanyen, la tipologia de recursos orgànics que gestionen o els productes que se n'obtenen. Biogàs i biometà han de ser motor de la transició energètica i la transformació ecològica de Catalunya. Administracions, empreses i societat hem de fer aquesta transició plegats. Biogàs Impulsa't.